Hola a tots i benvinguts al tercer bloc de Biologia. En aquest tercer bloc de Biologia estudiarem la reproducció, estudiarem també genètica i farem els primers problemes de genètica, de les lleis de Mendel, etc. I també estudiarem l'evolució. Recordeu que en els temes anteriors hem estudiat la mitosi, aquest és el procés de mitosi. Hem de conèixer les diferents fases de la divisió cel·lular d'aquesta mitosi, igual que també hem de conèixer la meiosi, que era aquest altre procés de divisió cel·lular en el qual obteníem 4 filles amb la meitat de la informació genètica, que a més són N. Doncs bé, comencem aquest bloc 3, el tema 8 serà el primer tema del bloc 3, en el que estudiarem la reproducció sexual i asexual. L'estructura del tema és la següent. La reproducció asexual és aquell tipus de reproducció en la qual només necessitem un individu. La reproducció sexual, aquella reproducció en la que necessitarem 2 individus. I també estudiarem els diferents cicles de vida, el cicle haplon, el diplon i el cicle diplohaplon. Dintre dels tipus de reproducció veureu que estudiarem els tipus d'organismes que s'encarreguen o que tenen aquest tipus de reproducció i els diferents mecanismes dins de cada tipologia. Òbviament, dintre de la reproducció sexual estudiarem els gàmetes, que són les cèl·lules sexuals, on es formen i com es formen. Molt bé, comencem per la reproducció asexual. Hem dit que la reproducció asexual és aquella que només requereix un individu. Pot ser que es doni amb organismes unicel·lulars, però també trobarem reproducció asexual en organismes pluricel·lulars. Dintre dels organismes unicel·lulars veurem un tipus de reproducció en la qual es desprèn l'individu d'una cèl·lula o veurem que es desprèn un tros del cos d'aquell individu. Seran cèl·lules no especialitzades, cèl·lules que no estan destinades a la reproducció, de fet estem davant d'organismes unicel·lulars. Formes de reproducció asexual en organismes unicel·lulars. La gemmació, en aquesta gemmació una cèl·lula mare el que fa és duplicar el nucli i després alliberar una part petitona d'aquesta cèl·lula, però no es parteix per la meitat, sinó que és una part més petita que s'allibera, seria la cèl·lula filla, veieu que són de mides diferents. La bipartició, en el qual primer es duplica aquest material genètic, com es veu aquí al dibuix, i després es parteix per la meitat, aquí està tallat. I si no, també existeix un altre mecanisme, que és la divisió múltiple, en la qual el nucli també es duplica, però no només una vegada, sinó diverses vegades. És a dir, hi ha una multiplicació del nucli, primer, i després es van alliberant petites cèl·lules filles a partir d'aquests nuclis que s'han duplicat. Seria una espècie d'aquesta gemmació, però moltes vegades. Primer es duplica el nucli moltíssimes vegades i després s'alliberen aquestes cèl·lules filles. Quan parlem d'organismes pluricel·lulars, de la reproducció asexual d'organismes pluricel·lulars, hem de recordar que existeixen un tipus de cèl·lules que són les cèl·lules que són totipotents. Hi ha un tipus de cèl·lula que són capaces de multiplicar-se molt ràpidament i a més tenen la capacitat d'especialitzar-se, és a dir, d'esdevenir qualsevol tipus cel·lular, convertir-se en qualsevol tipus de cèl·lula. Això és molt important per entendre la reproducció asexual, perquè en la reproducció asexual necessitem aquesta rapidesa i aquesta capacitat d'especialització. Una cèl·lula especialitzada precisament de la reproducció sexual són les espores. Les espores seran cèl·lules produïdes per mitosi o per meiosi que tindran la capacitat de crear un organisme sencer nou. Aquella sola espora podrà germinar i formar un individu nou. Segons la forma, si tenen o no tenen flagels, si tenen o no tenen una sèrie de característiques, trobarem diferents tipus d'espores. Per exemple, aquesta que té flagels i es pot moure és una zoòspora. Algunes algues, alguns fongs, algunes molses es reprodueixen per espores. Dintre de la reproducció dels organismes pluricel·lulars, de forma asexual, trobarem el mecanisme de l'escissió. En aquest mecanisme, l'individu, en aquest cas, per exemple, tenim l'estrella de mar, perd una pota i aquesta pota, si s'ha tallat pel lloc correcte, pot crear un individu sencer nou. Lògicament, serà un individu idèntic a l'estrella de mar mare, ja que són les mateixes cèl·lules les que s'estan duplicant. I aquesta estrella de mar mare
pot tornar a formar la nova pota. Existeixen multitud d'organismes que es poden reproduir de forma asexual, d'organismes pluricel·lulars. Tindrem meduses, tindrem coralls, etc. La poliembrionia fa referència a un tipus de reproducció per la qual, per exemple, en el cas dels bessons idèntics, una cèl·lula es parteix en dos i pot arribar a crear dos organismes idèntics, que és el que succeeix quan es formen bessons idèntics. Aquell embrió es parteix per la meitat en un moment determinat i això provoca que s'acabin creant dos organismes nous amb el mateix genoma. Dintre dels organismes pluricel·lulars, seguim en aquesta secció, tindrem també el procés de gemmació, en la qual l'individu crea una protuberància que es diu gèmmula. Aquesta protuberància pot crear un organisme nou. Pot ser que la gemma quedi enganxada en aquest individu inicial o pot ser que aquesta gemma s'alliberi. Si s'allibera pot créixer una colònia al voltant, es poden anar desenvolupant diferents individus fins a formar una colònia o es pot crear un individu separat que no tingui res a veure amb aquest corall inicial, per exemple. Les estaques seria un procés de gemmació en plantes. Moltes vegades en jardineria o en agricultura el que es fa és agafar un esqueix d'una planta i plantar-la a un altre lloc. No estem plantant cap llavor, però aquella planta és capaç de desenvolupar un organisme totalment nou. Això també seria a partir d'unes gemmes que les plantes són capaces de fer. En aquelles gemmes hi haurà un tipus de cèl·lula que tindrà la capacitat de desenvolupar nous tipus cel·lulars. Molt bé. Passem a la reproducció sexual. Ja hem dit que la reproducció sexual és aquell tipus de reproducció en la que necessitem dos individus, com a mínim. Com que necessitarem dos individus, necessitarem unes cèl·lules encarregades de mediar aquesta reproducció. Seran les cèl·lules sexuals, també conegudes com a gàmetes. La resta de cèl·lules que hi tindrà un organisme seran les cèl·lules somàtiques. Recordem que les cèl·lules sexuals han de ser N, han de tenir dotació cromosòmica N, és a dir, només una còpia del material genètic, només un cromosoma 1, un cromosoma 2, un cromosoma 3. En canvi, les cèl·lules 2N, en el nostre cas les somàtiques, tindran doble dotació cromosòmica, tindran dos cromosomes 1, dos cromosomes 2, dos cromosomes 3, etc. perquè són resultat d'una fecundació. Segons si dintre d'una espècie un organisme té un sexe on pot tenir dos, parlarem d'espècies dioiques o espècies monoiques. Si en una espècie existeixen individus d'un sexe i individus de l'altre, estarem parlant d'espècies dioiques. Mentre que si en una espècie un mateix individu té els dos sexes, estem parlant d'espècies monoiques, el que més coneixem nosaltres com a hermafrodites. Per evitar l'autofecundació, aquests organismes, per no fecundar-se a si mateixos, utilitzen diferents estratègies. Una d'elles és que madurin els òrgans sexuals en moments diferents, el que implica que en una època de la seva vida actuïn com a mascles i en una altra època de la seva vida actuïn com a femelles. O també la impossibilitat de contacte amb els gàmetes. Les seves estructures fan que no puguin posar-se en contacte estructures masculines i femenines, les pròpies. Dintre de la reproducció sexual trobarem diferents modalitats. La primera és la fecundació, que és la que tots coneixem. Tenim un òvul que és fecundat per un espermatozou, cadascun d'ells és N, i això implica que es formi un zigot i, per tant, després un nen o una nena que serà 2N, tindrà la suma de les dotacions cromosòmiques de cada cèl·lula. I després existeix un altre tipus de reproducció sexual, que és la partenogènesi. En la partenogènesi, com per exemple succeeix en les abelles, poden passar dues coses, o bé que hi hagi fecundació o bé que no hi hagi fecundació. És a dir, aquesta abella reina farà una sèrie d'òvuls que poden ser fecundats. Si són fecundats, es crearà un individu 2N, un individu diploide, i tots els individus diploides seran femelles. Mentre que si l'abella reina fa un òvul que no és fecundat, aquest ou és capaç de créixer i desenvolupar un individu que, lògicament, com que no s'ha fecundat aquest òvul, serà N, tot ell, però serà mascle. Els 2N seran femella i els N seran mascle.
Doncs aquest procés d'aquí, on l'ou o l'òvul no fertilitzat desenvolupa un organisme, es coneix amb el nom de partenogènesi. Recordeu que les plantes també es reprodueixen de forma sexual. Recordeu també que poden ser monoiques o dioiques, depèn de l'espècie, però que es reprodueixen de forma sexual. Hi ha un pol·len que arribarà a l'aparell reproductor femení de la planta i que fecundarà també un òvul, que no es diu òvul, ara veurem que es diu d'una altra forma, i que desenvoluparà un zigot que es protegirà per un fruit i aquest fruit caurà, podrà germinar la llavor, etc. Recordeu que les plantes també es reprodueixen de forma sexual. Parlant dels gàmetes, com us deia, si els gàmetes dintre d'una espècie són iguals de mida, parlarem d'isogàmetes. El masculí i el femení s'assemblen, són iguals. Mentre que si femení i masculí són diferents, parlem d'anisogàmetes. El femení sempre serà el gros, per això diem macrogàmeta, i el masculí sempre serà el petit, microgàmeta. En animals parlarem d'òvul i espermatozou, mentre que en plantes parlarem d'oosfera o ovosfera i enterozou. Les gònades, que són els òrgans encarregats de formar aquestes cèl·lules sexuals, també rebran noms diferents en mascles i femelles i en animals i en vegetals. En animals seran els testicles i els ovaris, i en plantes els enteridis, aquells que facin els masculins, i els arquegonis, aquells que facin els gàmetes femenins. En el cas de tenir un organisme hermafrodita, tot el seu òrgan sexual o reproductor es diu ovotestis. Recordeu que el procés mitjançant el qual obtenim gàmetes és la meiosi i que la meiosi forma part de tot el procés de formació d'òvuls i d'espermatozous. El procés de formació dels espermatozous és l'espermatogènesi. En aquest procés d'espermatogènesi veurem que es dona una meiosi i que cada etapa té un nom concret. Les cèl·lules que es van creant en cada etapa d'aquesta meiosi tenen un nom concret. Des d'espermatogònia, que serà aquesta cèl·lula 2N preparada per entrar en la meiosi, fins als espermatozous, que també queda tatxat, que ja seran aquestes cèl·lules madures després de la meiosi. Fixeu-vos, tenim una cèl·lula inicial, fa tot el procés de meiosi, obtenim 4 cèl·lules N diferents entre elles, que entren en un procés de maduració i finalment tenim els espermatozous. En els òvuls és una mica diferent. Per què és una mica diferent? Perquè recordeu que en la fecundació, aquell que aporta tot el material necessari per al desenvolupament del zigot serà l'òvul. L'òvul és la cèl·lula més grossa i allà dintre ha de tenir tot el que necessitarà per formar un possible individu. Per tant, durant la meiosi, durant la formació d'aquests òvuls ovogènesi, també hi haurà una meiosi 1, una meiosi 2, exactament el mateix que passarà amb qualsevol meiosi, però en les divisions, aquestes divisions seran asimètriques. Sempre hi haurà una divisió que aportarà molt més material a un cantó que en l'altre. Una cèl·lula serà molt més grossa que una altra. D'aquesta manera, el que aconseguim és que la cèl·lula que s'acaba formant, aquesta d'aquí, tingui el màxim de recursos possibles. D'acord? És a dir, d'una sola oogònia, realment, encara que surtin 4 cèl·lules N, només n'aprofitarem una d'aquesta divisió meiòtica perquè tot el material l'hem volgut col·locar dintre d'una cèl·lula per optimitzar al màxim el procés de formació. Aquestes ovòtides, abans de convertir-se en òvuls, esperaran fins al procés de maduració perquè es formi aquest òvul. I els corpuscles, que seran el corpuscle polar, aquests d'aquí, aquest és el primer i aquests són els segons, acabaran degenerant i no formaran cap òvul. Finalment, explicar-vos els cicles de vida. Els cicles de vida, els diferents tipus de cicles de vida que poden tenir els organismes, depenen de la seva dotació cromosòmica quan són adults. Tindrem cicles haplons, si l'individu adult és N, és haploide. Tindrem cicles diplons, si l'organisme adult és diploide, és a dir, 2N, o tindrem cicles diplohaplons. En aquest cas tindrem 2 individus adults, un que una part de la seva vida és N i un altre que l'altra part de la seva vida és 2N. Exemple de cicle haplon. Fixeu-vos, tenim un individu, que és N, i el que fa és formar
una sèrie de cèl·lules reproductores sexuals, però com? Doncs les fa per mitosi, perquè aquest individu és N. Aquest individu N fa la mitosi i fa uns gàmetes, unes cèl·lules reproductores que fecunden. I quan es fecunden es forma un embrió que és 2N. Però mireu què passa ràpidament. Doncs ràpidament es forma la meiosi. I quan es dona la meiosi es creen unes cèl·lules que són N que podran créixer i desenvolupar-se com un organisme adult. Fixeu-vos que la part més important del cicle és N. Per això és un organisme haploide. L'organisme diploide o el cicle diploide som nosaltres. Nosaltres som individus adults que som 2N, tenim dos parells tenim els cromosomes per parells, fem per meiosi les cèl·lules reproductores sexuals, un òvul i un espermatozou, que fecundem. Amb aquesta fecundació obtenim un individu 2N i aquest individu 2N es desenvoluparà com a organisme adult que tornarà al cicle fent la meiosi, etc. Què succeeix en un cicle diplohaplon? Com us he dit, succeiran les dues coses. Tindrem un individu adult, això per exemple passa molt amb les falgueres, un individu adult que és 2N i que fa la meiosi. Fa la meiosi per fer no cèl·lules reproductores, sinó que aquelles cèl·lules que sorgeixen d'aquesta meiosi també germinen. D'acord? No fecundaran, germinaran. Germinaran i ens donaran un altre individu adult. I aquest individu adult, com que ve d'una cèl·lula N, també serà N. Creixerà, es desenvoluparà i farà uns gàmetes, ara sí, per mitosi, uns gàmetes N. Aquests gàmetes es fecundaran i crearan un zigot 2N que es desenvoluparà com aquest organisme adult 2N. Doncs bé, us recomano que us mireu bé aquests cicles, que us els representeu, que us els escriviu, que els repetiu i així els entendreu molt millor. Moltes gràcies i fins la propera.